I avui és dijous de Corpus. La Geltrú recupera la festivitat aquest dissabte en el seu format habitual. L'any passat, encara per la Covid, només es va fer una catifa simbòlica davant l'església de Santa Maria, però enguany ja n'hi haurà un altre cop per diferents carrers del barri. També al vespre ja sortirà la processó. Les confeccionaran a partir de les 9 del matí els veïns del barri i membres de les entitats que ja ho feien habitualment, com l'Associació de Veïns, el Drac i l'Orfeo. També s'hi sumen des del Club Social Garraf, el Taller Amaré i la Carpa Juanita, i tres escoles de la ciutat, el CIM, la Divina Providència i les Treses. El color el donarà principalment a les serradures tenyides que les darreres setmanes s'han estat preparant, però també s'hi posa gespa i terra. Tot plegat permetrà fer formes i composicions artístiques variades. A la plaça del Castell de la Geltrú s'hi instal·larà també la font de l'ou com balla. L'ofici religiós serà a les 7 de la tarda i tot seguit sortirà la processó amb una part més religiosa i també una part de seguici festiu de cultura popular, amb la participació de diablesses, dracs, gegants, la mula guita, la moixiganga i altres balls geltronencs.